En aquell temps, Joan, que era a la presó, va sentir dir el que feia Crist i va enviar els seus deixebles per preguntar-li: «Sou vos el qui ha de venir o n'hem d'esperar un altre?» Jesús els va respondre: «Aneu a anunciar a Joan el que veieu i el que heu sentit dir. Els cecs hi veuen, els invàlids caminen, els leprosos queden purs, els sords hi senten, els morts ressusciten, els desvalguts senten l'anunci de la bona nova, i feliç aquell que no quedarà decebut de mi». Mentre ells se n'anaven, Jesús es posà a parlar a la gent de Joan. «Què heu sortit a veure al desert? Una canya sacsejada pel vent? Doncs, què hi heu sortit a veure? Un home vestit delicadament? Els qui porten vestits delicats viuen als palaus dels reis. Doncs, què hi heu sortit a veure? Un profeta? Sí, ho puc ben dir, i més que profeta, és aquell de qui diu l'Escriptura: «Jo envio davant teu el meu missatger, perquè et prepari el camí». Us ho dic amb tota veritat, entre tots els qui les mares han portat al món no n'hi ha hagut cap de més gran que Joan Baptista. Tanmateix el més petit al regne del cel és més gran que ell.